era referent a... s'havia previst contemplar alguna exempció de pagament de taxes o preus públics per facilitar que la gent pugui quejar-se hacia l'Ajuntament. Bueno, la respuesta es rápida, es no. No se ha estudiado ni se ha contemplado hacer nada con la ordenanza de las tasas por ocupar algún puesto público. Todo el mundo que se quiera casar gratis va al juzgado de Vinaròt, en este caso, gratuitamente, y le dicen tal día, tal hora, lo caso. En el ayuntamiento, el trabajo administrativo que lleva una boda, ¿vale? Aparte de limpieza, mobiliarios y demás, todo eso tiene un coste para todos los benicarlandos, ¿vale? Por lo tanto, algo desactualizados están los precios, no vamos a tocarlos, se van a quedar tal cual. Y por lo tanto, no nos habíamos planteado el modificar la ordenanza. Que no costarà diners, no? Perquè també és un dret a casar-se i, bueno, potser és qüestió de mirar aquesta ordenança o mirar si se pot trobar un lloc que requereix que no tinga que haver un policia vigilant, que no tinga que haver netejar un espai tan gran, buscar un lloc potser més modest, més discret, que no costarà tants diners a la gent, no? Perquè, bueno, al final anem perdent serveis, anem perdent, ja no ens podem ni casar. Al fin i al cap, és el que estàvem dient, arrossegue economia. La gent, si se'n té que anar a un altre poble, potser ja es queda a dinar a aquell poble, o se queda... Si Benicarló deixa de tindre activitat, aunque siga d'este tipus, a nivell administratiu, pues, al final acabem també perdent vitalitat en altres termes, en altres espais econòmics.